El ple de l'Ajuntament de Calella ha aprovat la congelació de les ordenances fiscals pel 2014 i la nova regulació tarifària del subministrament d'aigua motivada pel canvi del model de gestió. La proposta del govern municipal de Convergència i Unió s'ha aprovat amb els vots favorables dels grups municipals del PSC i Esquerra Republicana i amb l'abstenció del Partit Popular disconforma solament amb la fórmula plantejada per repercutir en el rebut la ja derogada taxa del clavegaram. La decisió política ha estat no apujar els tributs i tampoc l'IBI, malgrat que continua dins el procés d'aplicació de la revisió cadastral de les finques de la ciutat. Dels pocs canvis introduïts bàsicament per establir bonificacions fiscals en la tramitació de documentació administrativa i per taxes derivades de l'obertura o ampliació d'establiments comercials, algunes puntualitzacions per part de l'oposició i amb un mateix sentit. PSC i Esquerra van exposar que aquestes darreres mesures no són suficients per incentivar el dinamisme econòmic. El gruix de les intervencions en aquest punt del debat plenari van girar l'entorn del sistema de tarificació pel nou servei del cicle integral de l'aigua que a partir de l'1 de gener serà gestionat per l'empresa mixta Gestaigua. S'han establert una nova taxa global que integrarà l'actual rebut del clavegram que ahir també va ser derogat. Aquest concepte estarà determinat pel consum real d'aigua i, per tant, d'ús de la xarxa de clavegram i no com a resultat d'una aplicació matemàtica en funció de l'IBI de les finques. Una fórmula amb la que el Partit Popular no hi està d'acord, la qual cosa va motivar el seu vot d'abstenció al conjunt de la proposta d'ordenances fiscals. El seu desacord respon al fet que s'hagi buscat un sistema de repercussió del gravamen sobre el clavegram de tal manera que se'n mantingui el nivell de recaptació. En resposta a això, el tinent d'alcaldia de Xavier Pedemonte, es va remetre a l'articulat de la llei d'Hisendes Lulls, on s'indica que en l'establiment de taxes s'han de considerar els costos directes, però també els indirectes, incloent els de caràcter financer i preveure les inversions futures necessàries.